Aquest any han sigut 40. Per nosaltres, el 2020, també ha sigut un any difícil. Algunes van viure la mateixa pandèmia que totes vosaltres. Només amb una diferència. Van conviure amb el nostre agressor. Han passat 11 mesos i només queda de nosaltres una ombra. D'algunes, ni tan sols això. Només us demanem una cosa, que aquestes ombres no s'esvaeixin. No deixeu que la seva vida acabi de la mateixa manera que la nostra, amb un número, amb una ombra.